València consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol, crespons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. Però com és possible? Com ha pogut passar? La gent es pregunta i ningú vol parlar. Prou de comèdies, volem la veritat. Sabem que el govern té les mans tacades de sang. No es pot negociar amb el dolor, ofendre les víctimes de l'accident. Sense pietat, sense compassió, aquesta és la gota que fa vessar el got. Per què tanta urgència en la investigació? Per què tanta pressa de què tenem por? No n'hi ha responsables, no n'hi ha dimissions, democràcia tocada de mort. Tocada de mort. València consternada, vestida de dol, ciutat en penombra, sinistre juliol, crespons i banderes, silenci sepulcral, semblants d'impotència que mai no podrem oblidar. No es pot negociar amb el dolor, ofendre les víctimes de l'accident. Sense pietat, sense compassió, aquesta és la gota que fa vessar el got. No cal buscar nous arguments per creuar les fronteres de la indignació. Alcem tots la veu amb convicció, paraules en l'aire, terratrèmols en el cor.